Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. i s'audient patrocina este informatiu. Arriben a Gandia les primeres ajudes dels fons Next Generation dirigides a una comunitat de propietaris. Quin candidat o candidat ha guanyat, segons la seva opinió, el debat organitzat per Radio Gandia Ser? Obrim amb un anunci l'arribada a Gandia de les primeres ajudes efectives dels fons Next Generation, dirigides a una comunitat de propietaris. De nou veïns de l'edifici de l'Avinguda República Argentina número 54 han sigut els primers beneficiaris de les ajudes europees reservades per a solucionar problemes de conservació d'immobles i per a la millora de la seva eficiència energètica. Parlem que aquestes famílies veuran com se'ls paga el 80% de l'actuació, uns 23.000 euros per habitatge. Esta primera ayuda de los fondos Next Generation para comunidades de propietarios asciende a un total de 434.000 euros y permitirá actuar sobre el edificio a mes de instalar plaques fotovoltaicas para el seu servicio en general, como ha indicado el arquitecto Roberto Moratal, del despacho de arquitectos de Gandía, Moratal Palomino, que ha tramitado estas ayudas. Que es el primer fondo europeo Next Generation recibido para una comunidad de propietarios en Gandía. Eh, son 19 vecinos, son 23.000 euros aproximadamente de media por vecino, y es una cantidad que va a resolver un problema de conservación del edificio y, sobre todo, de mejora energética. Estos fondos europeos necesitan siempre, para, para ser resueltos favorablemente, una mejora energética, en este caso de más del 60% de consumo. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha destacat que la gestió realitzada per este despàs d'arquitectes és una bona mostra de que l'èxit d'esta convocatòria depèn de la col·laboració público-privada, que en este cas ha funcionat perfectament. Creo que es la colaboración público-privada el hecho diferencial de este tiempo. Ya sabéis que estamos actuando en un momento de llegada de fondos europeos, de inversiones a la ciudad, por optar a todos los proyectos, pero por fortalecer la colaboración público-privada. Sin colaboración de los operadores privados no sería posible ejecutar toda la cantidad de dinero, de inversiones que están llegando a la ciudad. No inversiones porque sí, son inversiones que ya sabéis que buscamos que tengan retorno en la mejora de la calidad de vida de las personas y de los vecinos. S'aproxima la temporada de temps lliure per als més menús de la casa amb les vacances d'estiu. I en Fira Mercat Gandia, durant tot el cap de setmana, podem trobar moltes opcions, ja que està dedicada a activitats extraescolars. Expositors que ocupen aquest espai de la plaça Prado de Gandia, oferint les seues activitats per a ocupar aquest temps lliure divertint-se al mateix temps que aprenen. Hi ha estudis no, que de, del Ministeri d'Educació que diuen que el 90% dels xiques fan activitats extraescolars, sí. no? O sea, n'hi ha molt de benefici, no? Eh, eh, e, a augmenta l'autoestima, el treball en equip, la creativitat, no? I els pares pues, per aquestes coses, també la conciliació familiar, també. Sí. Activitats de tot tipus, entre robòtica, esports, idiomes, art, entre altres. Si sí, tenen les activitats extraescolars, el que treballen durant tot el curs, Eh, molta oferta, a part de, de les que vèieu així, tenim moltes més, com l'anglès, com el ball, com l'esport, mm. i ara el que també estem promocionant molt és les escoles d'estiu per a conciliar la, sí. la vida familiar, ah. que aquest any anem a fer de la màquina del temps. El que estic oferint són multitud de tallers, eh, no només per a xiquets, també per a adults, m'he especialitzat en, en, cuina romana, en, en vi, en, en menjar en, general, però també eh, últimament he estat decantant més per el tema dels mosaics, que també crida molt l'atenció sí. per als xicotets i grans artistes de casa. Som un projecte educatiu complet, com ja saps, que participen en moltes empreses i tenim molts projectes a destacar este any en el projecte de Legoland, que estem ah. preparant en una startup en xiquets, Que ya te contaré, mes van. Sí. Todo lo que tenían de robótica, de siempre, de programación, que cada vega mes. Y este año lo que tenían que destacar es la, la primera academia de eSports de toda la comarca que comencemos. Quin candidat o candidata ha guanyat, segons la seva opinió, el debat organitzat per Ràdio Gandia Ser? Aquesta és la pregunta que ja en sabem als nostres seguidors de Facebook i ja tenim les respostes. L'enquesta ha estat activa dos dies. En la pàgina de Facebook Grup Ràdio Gandia hi han participat 688 persones. Segons aquests 688 seguidors, el candidat millor valorat en aquest debat ha sigut el del Partit Socialista José Manuel Pretó, amb el 43% dels vots, és a dir, 302 vots. Li segueix el candidat del Partit Popular, Juan Carlos Moragués, amb el 29% dels vots, en concret 204 vots. La tercera més ben valorada va ser la candidata de Més Gandia, Alicia Izquierdo, amb 173, la qual cosa suposa el 26% de les valoracions. I finalment, la pitjor valorada, la candidata de Ciudadanos, Estefania San Agustín, amb el 2% dels vots. És l'opinió dels nostres seguidors en les xarxes socials sobre aquest debat, que ja és un clàssic, quan arriben les eleccions i que, per cert, si s'ho van perdre, el poden tornar a veure des de la pàgina web de Telesafor o també des de la nostra pàgina de Facebook. Per cert, els recordem que podran veure de nou el debat amb els principals candidats aquest dissabte i diumenge a les 20 hores en Telesafor. Les la número 2 de la llista del Partit Popular de Gandia per a les eleccions municipals, Marc Beltrán, ha presentat el que serà el seu programa de govern per a l'àrea de cultura. Entre les mesures anunciades, Beltrán presentava la seva proposta de cinc nous espais museístics per a Gandia, en la propera legislatura, entre els que es troba un museu de belles arts. Beltrán t'assegura que ha mantès converses amb el Museu de les Belles Arts de València per a que aporten part de les seues obres per a la ciutat de Gandia. A més, la popular aposta pel Museu de la Història de la Ciutat de Gandia, que estaria ubicat en la tercera planta del Palau Ducal, o el Museu de la Setmana Santa. A mateix temps, Beltrán s'ha compromès a que es tornen a obrir dos espais museístics, que en aquests moments no estan actius en Gandia, com són l'espai d'art contemporani, a més del Museu de la Mar. La consellera d'Educació Raquel Tamarit ha visitat aquest matí Gandia, amb la candidata a l'alcaldia per més Gandia, Alicia Izquierdo, i Dani Muñoz, número 4 de la candidatura, per a presentar les propostes en matèria d'educació d'aquesta formació. Raquel Tamarit ha recordat tots els avanços aconseguits aquesta legislatura des de la seva conselleria, com la Sarsa Llibres, la gratuïtat de l'escolaritat infantil des dels dos anys o les inversions del pla edificant. En aquest sentit, ha anunciat que la pròxima pròxima legislatura s'ampliarà la salsa llibres als alumnes de batxillerat, la gratuïtat escolar a xiquets de també un any i s'ampliaran les ajudes de menjador o per a material escolar, així com augmentar el nombre de docents. Respecte a les mesures concretes de Gandia, Alicia Izquierdo anunciava que pretenen millorar la conciliació laboral subvencionant el servei de matinera o creant un programa d'activitats extraescolars en els mateixos col·legis. En aquest sentit, Dani Muñoz assegurava que una de les mesures de més Gandia és millorar espècies dels col·legis perquè s'assemblen més a un parc i a condicionar també les entrades dels centres educatius per a fer més còmoda l'espera als pares. La veritat és que jo estic molt satisfeta de com ha funcionat l'edificant. N'hi ha 5 actuacions via edificant, que és el programa de col·laboració entre ajuntaments i conselleria per a poder avançar més ràpid en les infraestructures educatives. 5 actuacions, vos deia, que ja s'han fet en Gandia, 5 que, que estan ja fent-se i més de 30 milions que estan previstos ja per a la tercera legislatura del Botànic. Nosaltres hem plantejat justament que tots els centres educatius de Gandia puguen comptar amb un servei d'escola matinera de 8 a 9 del matí i que estigui gestionat de manera pública. Lògicament, amb uns processos també de selecció, perquè està fet per conciliar. -se. I creguem que és necessari abordar una reforma dels patis també perquè s'assemblen més a un parc que als típics patis. La vicealcaldesa i candidata de Més Gandia a l'alcaldia de Gandia, Alicia Izquierdo, acompanyada dels números 4 i 7 de la candidatura, Daniel Muñoz i Miguel Rodilla, han presentat algunes de les seues propostes en matèria mediambiental. Una qüestió que asseguren és prioritària per al partit, de fet s'han compromès a doblegar el pressupost municipal en aquesta matèria. Entre les mesures que proposen destaca la creació d'una oficina contra el canvi climàtic, potenciar l'agricultura i la pesca amb una escola de la terra en l'arqueria de la Torre des o la creació de dos orxurbans en Benimaclet Grau, així com acabar de connectar tots els trams de la verda. Tot això es basa en que tenim que estar duplicant el pressupost municipal en medi ambient. És dir, la nostra aposta és invertir més en allò que va ser imprescindible. No van haver activitats econòmiques si no som capaços de mantenir un ambient en el que pogan viure. I la situació és crítica. Ucin ha reclamat a la resta de forces polítiques de Gandia un pacte antiocupació per acabar amb la situació que pateixen alguns veïns, com ha explicat el seu candidat, Pascal Renol. Amb això, Renol es fa ressò d'un cas concret d'una persona a la que acaben d'ocupar la seva casa. De fet, afirma el candidat d'Ucin, les màfies tenen un llistat d'habitatges de Gandia que poden ser ocupades previ pagament. Lo hemos denunciado ya hace poco. No podemos conseguir o no podemos seguir que esto se siga haciendo. La policía está atada de manos porque realmente la ley no le permite poder echarlos. Y ellos seguramente en este momento nos estarán escuchando. Y tengo los dos propietarios que quieren estar, quieren entrar en su casa y no pueden hacerlo. Vamos a ver si el ayuntamiento de Gandía, igual que ha pasado por el museo Fallero, pueden actuar de inmediato. Desde luego que yo lo pido. Esta casa es suya y tienen derecho a entrar en ella. Els candidats d'Unides Podem, Héctor Illueca i Rosa Pérez, han visitat Gandia per a reunir-se amb col·lectius socials i sindicals. Illueca ha plasmat la preocupació de la ciutadania per la gestió de la sanitat pública. A més, ha sigut rotund en afirmar que a més, a la Generalitat, s'aplicarà la llei de l'habitatge i es limitaran els preus del lloguer. I anem a limitar els preus del lloguer per estendre-li a la mà a la gent jove de Gandia, que efectivament deu com no pot emancipar-se, no pot tindre un projecte de vida. Això jo sé que ens confronta amb interessos molt poderosos. Porque creo firmemente que es el, el mejor político valenciano de nuestra época y que, y que debe tener una representación importante en el botànic. Rosa Pérez ha posat en valor el treball conjunt de la Generalitat i l'Ajuntament, que s'ha plasmat en la troballa de 25 cossos de víctimes del franquisme. Tot el treball que s'ha fet d'exhumació de les fosses s'ha pogut fer per el treball de la conselleria, però per la col·laboració de l'Ajuntament, que no ha cessat fins que s'han començat a trobar les fosses. En aquests moments, després de tres búsquedes, ja hem trobat 25 cossos. I que enfortís moltíssim eh, la lluita social, la lluita dels col·lectius sindicals que avui estan així amb nosaltres i que demostren que és imprescindible que Unides Podem Esquerra Unida estiga al, al Botànic 3, que és el govern que volem fer. Més de 10 milions de persones a tot el món pateixen Parkinson, una malaltia neurodegenerativa contra la qual vol continuar lluitant l'associació Parkinson Gandia Safor i ho fa amb una propera acció que és la vuitena edició de la Run for Parkinson. Una cita programada per a este diumenge a partir de les 10 hores, amb una carrera que eixirà des de la plaça del Nàutic a la platja de Gandia. A part de visibilitzar, l'objectiu que té també és el de recaptar fons. Per tant, també totes les persones que s'inscriuen, a banda de participar en la cursa, estaran col·laborant eh, per una bona causa eh, a favor d'una malaltia. Esperem que s'apunte molta gent. Eh, el segon any de fer-la es pues, van apuntar 600 persones. Eh, després de la pandèmia pues, la cosa va a amainar un poquet. Eh, però esperem que este any, pues, almenys, 500 que se n'apunten. sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes bon a les 9. No? dia. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Ana puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa ha patrocinat este informatiu.